Vitalment Baleares es una empresa de relativa reciente creación que tiene como finalidad principal comercializar almendra mallorquina. Para esto ha creado dos marcas. La primera es Mallorca Fruits, una marca que comercializa almendra en diferentes tipos, y luego está Vitalment, que es la marca que comercializa nuestra bebida de almendra. La Fundación Amadí Pesment son los que elaboran todo el proceso del producto terminado. Tenemos otra empresa que es la que nos fabrica la bebida de almendra concretamente. Es una fórmula que ha creado un equipo de investigación de la Universitat de les Isles Baleares. És única i és nostra. Nosaltres quan respiram, evidentment respirem oxigen per poder viure, i amb aquest oxigen se fabriquen unes espècies reactives químiques que són agressives per l'organisme. Normalment, nosaltres tenim unes defenses pròpies que eviten aquesta oxidació, i quan no basta, ho prenem de la dieta. I aquí tenim la vitamina C, la vitamina E, com grans vitamines antioxidants provinents del menjar. I bé, vàrem veure que les ametlles són molt riques en vitamina E. L'altra gran vitamina, la vitamina C, que és hidrosoluble, no hi són a les ametlles, però hi són altres fruites, com pugui ser la taronja. A partir d'aquí ja la feina era fàcil. Una beguda tradicional, una necessitat fisiològica de defensar-nos de l'oxidació, i unes vitamines antioxidants que es troben en els aliments. A partir d'aquí van dissenyar la llet d'ametla que avui dia tenim en el mercat. Vitalment como marca comercializa bebidas de almendra. Uno de los retos que tenemos este año es conseguir lanzar al mercado una bebida con propiedades isotónicas. Millora la recuperació dels esportistes, la recuperació de les persones, que s'eviten crisis, fins i tot amb malalties d'origen genètic, que no les podem evitar, però sí podem evitar les seves crisis, els seus efectes. La idea teòrica que millori la vida diària d'un veïnat nostre, ja més no es pot demanar per un científic. Hola, jo som Josep Tur, som catedràtic de Fisiologia de la Universitat de les Illes Balears i investigador en cap del grup de recerca en nutrició comunitària i estrès oxidatiu del CIBER-OBN, el CIBER de Fisiopatologia de l'Obesitat i la Nutrició, lligat a l'Institut de Salut Carles III. Soy Beatriz Losada, gerente de la empresa Vitalment Baleares.